Tes a idade da túa pel, pero a memoria é vella demais para entendelo. Repetirei o teu nome cando sexas outro, para evocar aquilo que perdín e amei fondamente. A linguaxe dura, os corpos non. Perséfone. Liber va arribar per recordar-li la culpa, però llavors va pensar, sóc innocent, i la terra va tornar a florir. És difícil estripar les cartes, moure-li la corona al senyor, els dies segueixen les nits. El cos va ser dividit en ànima i matèria, però encara recorda la escissió. Qui escolta el vent bufant al lluny, recorda, recorda, des de la set primitiva de l'animal, qui no ha sentit aquest udol a dintre. La vida salvatge. Per alguna raó, vaig saber que les paraules acabarien esborrant l'experiència quan el poema arribés. Però jo vaig trobar el camí de tornada a aquest encontre. M'acomiado del pecat. Els meus peus trepitgen la terra. N'acullen el tacte com si toquessin el món. I allò que salvatge imposa el seu ordre, al temps que la memòria s'esvaeix en la textura. El desconegut diu, hi ha un tancament entre la vida i la vida dels altres que esclata en un encontre. No es pot escriure aquest fet amb paraules prestades. Quan l'experiència s'imposa, claudica el seu sentit. Llavors, vaig haver de triar entre la paraula i la vida. Vaig triar la vida. Vaig demanar al món que m'obrís el seu rostre salvatge.